i l'Arcadi. Les dues són educadores de Lledoners i l'Arcadi és educador de Salut i Comunitat i treballa també a Lledoners conjuntament, sobretot als mòduls de toxicomanies, però en tot el centre. Presentaran les jornades de sensibilització contra el consum de drogues. Nosaltres a Lledoners la coneixem com la jornada contra la droga, però m'agrada més aquest títol que he posat ara. I us explicaré una mica com funciona des de fa anys. Sí, sí, sí. Molt bé, doncs bueno, ja ho ha dit la Raquel, que és veritat que ens sentireu dir jornades contra la droga, ja aviso. Sí que és veritat que és més maco sensibilització contra el consum de drogues, però doncs es va iniciar així i popularment i informalment li diem així. Per tant, sí que sentireu, se'ns escaparà a tots de les jornades contra la droga, per molt que cada any iniciem sempre, no ens agrada el nom, l'hem de canviar, però l'històric pesa molt i per tant sempre acabem deixant el nom sabent que bueno, està bé que ho hagi dit la Raquel. Doncs bé, estem aquí per explicar-vos les jornades de sensibilització contra el consum de les drogues que fem a Lledoners i una mica doncs, us volíem explicar d'on sorgeixen. Un dels objectius del projecte Mar del Centre és la participació i la convivència i dinamització de les unitats modulars. Per tal de donar resposta a aquest objectiu, a part d'alguna figura que s'ha creat o altres programes, també es creen les comissions d'animació sociocultural, que són les encarregades d'organitzar diferents activitats al llarg de l'any en el centre, implicant a interns, a tots els professionals del centre i, si s'escau, doncs, a entitats i a persones externes. Una d'elles, de la Comissió d'Animació Subcultural, són les jornades contra la droga. Entre d'altres, també hi ha doncs, les del teatre, les de música, i d'altres, doncs, algunes han perdurat en el temps i d'altres s'han anat perdent. En el cas de les jornades contra la droga, la formen educadors, tot i que està obert a qualsevol professional que hi vulgui participar. Tant és així doncs, que en moltes edicions han participat psicòlegs i també, per exemple, els monitors d'esports són habituals en les jornades. El per què? A banda del que dèiem de dinamitzar no, el centre o els mòduls, des de l'àrea de drogodependències es detecta la necessitat d'intervenir d'una manera menys estandarditzada. Què volem dir? Estandarditzada d'aquestes doncs, activitats que es programen o que proposem estan fora, no formen part de cap programa específic, però complementen i a més creiem que els donen un valor afegit al tractament. I més sistèmica perquè bé, doncs, amb les jornades volem abarcar molts aspectes de la persona. Cada persona és diferent, evidentment els interns, no? Les persones privades de llibertat, estan en moments vitals diferents i per això a cada un li pot ser útil una cosa, no? O en aquell moment de la vida doncs, a treballar alguna cosa diferent. A un li serà útil, m'explico, doncs, escoltar la vivència d'una mare amb un fill toxicòman i a un altre intern doncs, li serà útil assistir al taller de tècniques de relaxació. Val? Per això diem sistèmica. Finalment, doncs, l'objectiu de les jornades contra la droga és donar una visió holística, per això dèiem, i no centrar-nos no només en l'addicció, sinó en el benestar físic i emocional. Tot això ho veurem ara com la Mariona ens expliqui com s'organitzen. Bueno, pues per donar una mica de resposta al que deia la Núria i bueno, a les necessitats dels diferents interns... Ahora? A les necessitats dels diferents interns, dels diferents mòduls i del moment vital en el que es troben, doncs es fa a partir d'una comissió on interns voluntaris dels diferents mòduls, de les diferents àrees i així, s'ofereixen voluntaris per organitzar aquestes jornades. Cal dir que tots els anys hem tingut col·laboració, amb els interns ja com és tradició, ja portem 8 jornades, participen voluntàriament i molts ho esperen. Normalment es celebren sempre la primera o segona setmana de juliol i en aquestes comissions on ells participen, els educadors, psicòlegs, si en participa algun i monitor en algun cas, recollim totes les necessitats que ells ens demanden, ens fan la demanda que els agradaria saber, parlar, informar-se i tal,
per després doncs, planificar-les, organitzar-les, i la nostra única tasca és donar resposta a aquestes necessitats. És a dir, doncs, si volen saber com funciona una comunitat terapèutica, fer la recerca, buscar una comunitat que vulgui col·laborar, trucar-los i convidar-los a que vinguin de manera altruista a fer aquesta exposició. No? Llavors, bueno, la nostra única feina és aquesta. Totes les jornades és del que ells necessiten i el que ells volen conèixer, a part de la informació que, com ha dit la Núria, doncs ja se'ls donen en els programes. Llavors, durant aquests 8 anys de jornades han vingut diferents entitats a partir d'aquestes demandes, com ja han dit, com són Alcohòlics Anònims, Projecte Home, Can Coll, Can Cònsul, Energy Control, Centre d'Atenció i Seguiment a Manresa, Brahma Kumaris, cada un doncs, aportar-nos doncs, des de la seva entitat o el que sigui, doncs, l'experiència que tenen o què treballen ells en aquest camp. Han vingut, bueno, han fet conferències com bueno, la de les vivències dels interns, que l'Arcadi us explicarà després, tècniques de mindfulness, amb primers auxilis, art teràpia, l'home de ferro, que normalment s'encarreguen els monitors d'esport en fent activitats per millorar la salut física, i, bueno, i això. Aquest any, amb la incorporació de Fundació Salut i Comunitat, hem tingut l'oportunitat de compartir aquestes jornades amb l'Arcadi i la Nina, i bueno, ell ara us explicarà una mica l'experiència com a entitat externa, ara del centre, de com ha viscut les jornades. Sí, bon dia, se sent bé? Doncs, com s'ha dit, em dic Arcadi, encara que no tinc cartell perquè em van enganxar a última hora per participar aquí a les presentacions. Soc coordinador del programa Intervenció amb Drogodependents que la Fundació Salut i Comunitat porta a terme al centre penitenciari de Lladoners. I vinc, doncs, com deien, com a representant d'una de les entitats col·laboradores que treballen al mateix. La nostra participació a les jornades va ser, per una banda, implicant-nos a les comissions d'organització, juntament amb altres educadores, com elles dos i altres que també hi ha alguna per aquí, de Lladoners, i per altra banda a través de la dinamització de dues activitats. Una va ser Mite o Realitat, no t'ho creguis tot, que eren una sèrie, un taller participatiu on es desmuntaven alguns dels mites més arrelats que tenien les persones participants sobre el consum de substàncies. I per altra banda la dinamització d'un seguit de conferències fetes pels mateixos residents del centre penitenciari sobre la seva experiència amb recursos de la xarxa d'atenció i seguiment a les drogodependències, on, seguint amb el paradigma de la participació i la convivència, eren les mateixes persones que havien sigut usuàries d'aquests recursos les que presentaven als seus companys les seves vivències i la seva experiència amb aquests. D'aquesta manera, el que em va limitar a fer jo va ser acompanyar-los amb la documentació i la preparació de les conferències, presentar-los i moderar el debat posterior que es va fer. L'objectiu una mica de tot això era que fossin ells mateixos, com ja s'ha dit, els protagonistes del seu propi procés, no només en l'organització de les xerrades, sinó també amb el desenvolupament de les activitats. Amb tot això m'agradaria destacar, primer, d'una banda, redundar amb la participació voluntària, l'implicació i la bona acollida que va tindre per part dels residents del centre penitenciari el moment, tota l'organització de les jornades, ja que van ser ells els que trien el lema de cada any, els que fan el cartell, fan el disseny de les polseres que en veiem una aquí a la foto, trien el número, el tipus d'activitats i tot això. I d'una manera més concreta, en les activitats que vam conduir des del nostre programa, el fet de responsabilitzar-los en documentar-se per fer les conferències, treballar amb la presentació, enfrontar-se als nervis del directe, que ja us puc assegurar que són importants, i tot l'empoderament i el treball d'autonomia personal que això comporta per amb ells. Merci, Núria. Si em pregunteu què crec que converteix aquesta experiència en bona pràctica, us diré que el més important crec que és que posem en valor l'impuls de la dimensió participativa al centre penitenciari, que en aquest cas es va donar de dues maneres. Primera, gràcies a la participació i l'implicació per part de tots els residents del centre penitenciari, i per altra banda, gràcies al treball en xarxa entre nosaltres com a entitat col·laboradora i el centre penitenciari. Treball que creiem que és el que acaba beneficiant-nos a tots, no? Tant a nosaltres com al centre,
com i així ens agrada pensar al cap i a la fi el conjunt dels nostres usuaris. No? Bueno, també dir-vos que quan, o sigui, a cada activitat, és a dir, els que estan en l'organització, en la comissió organitzativa, surten a veure les activitats i així, però és xulo perquè les llistes de participació a les diferents conferències, activitats, xerrades, normalment, a no ser que el ponent o qui vingui ens digui que ha de ser un número reduït, tenen, bueno, llistes obertes, pot sortir tothom, a no ser que tingui una incompatibilitat, i això fa que també es generi un moviment d'interns important i que siguin molt exitoses. Vale? I així com per acabar, pues dir-vos això, que creiem que són un gran èxit les jornades contra la droga, perquè després de 8 anys es continuen fent, continuen havent-hi molt bona participació, tot i les diferents direccions s'ha apostat una altra vegada, o sigui, s'han anat apostant any rere any per aquestes jornades, perquè creiem que tenen un sentit important que va més enllà dels programes específics i que és una participació voluntària i que ens dona a conèixer, pues, més coses de les que amb un programa podem arribar. I, bueno, i també, pues, dir que es poden fer gràcies a tota aquesta gent voluntària que venen d'entitats, centres, amics a vegades, coneguts, que dominen sobre algun tema i venen a portar la seva experiència en les jornades. I ja està.